Bon dia. Bon dia. Què farem ara? Bon dia, tu vaig projecte del mar. Entrem al projecte del mar. Vale. I què voleu explicar? Per exemple, què hi ha al fons del mar? Què vam descobrir que hi havia al fons del mar? Què voleu explicar? Aixequem-ho. Saira, què hi ha al fons del mar? Balena. Balena, què més, Loli? Peixos carnívors. Ara això ho explicarem després. Geneva. Taurons. Taurons, què més? Et diuen. Algues i terra. Algues i terra també hi ha. I què més hi ha a l'aire? I? Plantes. Plantes. Laia, digues, què hi ha? Ai, peixos en mar. Sí, ja ho sabem, peixos. Deien, què més hi ha? Hi ha un montó d'aire. Meduses. Està parlant amb Deien. Són peixos com? Molt llargs. Que s'assemblen a què? Que són així. Semblen serps. Geneva. Bans de peixos. Bans de peixos. Escolteu, els bans de peixos. Digue'm. Què són els bans de peixos, Geneva? Com? Que hi ha molt de peixos. Hi ha molts de peixos. I com van els peixos? Van junts o separats? Junts. Van junts. Rares, què vols dir? Hi ha el peix manta. I per què es diu peix manta? Què s'assembla? Perquè és una manta rara. I a què s'assembla el peix manta? Una manta. A una manta? Una manta. I on és, digues? Una manta que te la poses per la barriga. Vale. I on és? Què hi ha més? El bar de peixos. On és abans? Loli, digues. També el peix pallasso. El peix pallasso. Que s'assembla? Està el Nemo. Com el Nemo? Saira, digues. El peix volador. Ah, sí! Hi ha el peix volador, que són uns peixos que volen per sobre. I poden estar una estona, no? Què els hi passa? Què poden fer? Que se poden anar al pajarito. S'assemblen als ocells i poden volar. Poden volar una estona per fora. Vale. Què més? A veure. Què mengen? A veure, com poden ser? Segons com que mengen, com poden ser? Digues, cara. Com poden ser? Què mengen els peixos? Hi ha els peixos carnívors. Quin més? Els peixos? Herbívors. I els peixos? Omnívors. Els carnívors què mengen? Peixos. Els herbívors què mengen, Loli? No, que han dit els herbívors que menjaven, tu saps? Algues, molt bé. Corall, molt bé. I també comen peixos. No, cap allà. I els omnívors que mengen? De tot. De tot, mengen tot el que troben. Molt bé. Vale. Després, i com són per dins? Què tenen a dins? Que són així. Són així petits. I com tenen les
espines a dins. La cua. Les aletes. I allò per respirar com es diu? Les brànquies. I hi ha una cosa que hem descobert, que és com una obertura, que és això d'aquí. Que es diu... Com es diu? No, us en recordeu com es diu? Opercle, que protegeix les brànquies. Vale? Vale, a veure, una que acabarem. A veure. Ah, i on neixen els peixos? Sí. Vale. Un moment.